Durant l'estiu, i de fet fins al mes d'octubre, podeu veure en posta l'exposició Paper i Fil a la Festa, 50 anys del concurs de vestits de paper d'Amposta. Ho organitza el Museu de les Terres de l'Ebre i l'Ajuntament d'Amposta, amb la col·laboració del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya i la Diputació de Tarragona. Fins al dia 3 d'octubre es pot veure a la sala d'exposicions del Museu de les Terres de l'Ebre. La mostra s'ocupa en diferents àmbits de la història del concurs de vestits de paper d'Amposta, des de l'any 1971, quan es va realitzar la seva primera edició, fins al 2019, quan es va celebrar la darrera, per les mesures preses per la Covid-19 que no han permès la seva convocatòria els dos darrers anys. I dona a conèixer, des de diferents perspectives, el treball artístic i artesanal de més d'una vuitantena de modistes, modistos, cosidores, ajudants ampostins i ampostines que han participat en algun una de les 50 edicions del concurs. L'exposició aplega una important mostra de vestits confeccionats íntegrament en paper, bé sigui nou o reciclat, vestits que s'han presentat a alguna de les 50 edicions del concurs, molts dels quals han estat premiats en una de les quatre categories: moda actual, vestits d'època, vestits de fantasia i moda infantil. Vestits que mostren els coneixements tècnics i la destresa manual de qui els confecciona, qualitats a les que cal sumar talent artístic, imaginació i creativitat. Cadascuna de les peces exposades és fruit d'un treball minuciós i exclusiu, molt delicat també, perquè el paper és fràgil i s'esgarra i es malmet amb facilitat, en el que s'esmercen moltes hores, que els artesans i artesanes del paper retallen de manera individual, familiar. En total hi han desfilat més de 2.700 vestits i en un sol mono de pantalons curts, el 2013, es va emprar més d'un quilòmetre i mig de fil fet de paper, uns 1.650 metres. Cada vestit i els complements que l'acompanyen, tot fet en paper, s'adapten a la model o al model que després de moltes proves els lluís en públic davant del jurat i mitjans de comunicació, en una única ocasió. La desfilada anual per la passarel·la del concurs, on cada any un jurat diferent atorga els premis als millors i més originals de cada categoria. L'exposició Amposta explica també els antecedents històrics del concurs, lligats als actes lúdics i festius que antigament es desenvolupaven a Amposta durant la Diada de Santa Llúcia, que és encara avui la patrona dels oficis que fixen la vista, especialment aquells que utilitzen una agulla. Entre estos actes festius destacava el concurso de Miss Modistilla, de confecció tèxtil. El 1971 es va convocar la primera edició del concurs de vestits de paper. Paper i Fil a la Festa, 50 anys del concurs de vestits de paper d'Amposta, fa difusió a través de diversos àmbits. El paper, la base material del concurs, les tècniques de confecció en paper, l'alta costura en paper i la història del concurs i els inicis, també les categories i models i l'agraïment i premis del Concurs Nacional de Vestits de Paper d'Amposta.